de temes que tracten temàtiques molt variades. És a dir, no són monotemàtiques, només, per exemple, poemes dedicats al gran tema de l'amor, que això passa molt. Per exemple, en l'època medieval europea, el tema de l'amor cortès, de totes les trobeirits, per exemple, tracten aquest tema. Les poetes andalusines no, són molt variades de temàtiques, tracten, fan poemes sobre qualsevol detall de la vida quotidiana fins a temes transcendents. Llegia la poesia original i després, a vegades, em anava molt bé, hi va haver una amiga i un amic marroquins que jo els feia llegir en veu alta per acabar de, saps, sentir la poesia com em sonava, a més del que entenia del significat. Llavors jo feia una primera traducció que era molt, molt literal. Feia també una transcripció de les lletres perquè l'Encarna pogués veure com sona en àrab amb caràcters llatins, que després vam aprofitar per l'edició del llibre. Després feia una segona versió meva, més treballadeta, donant-li possibilitats a l'Encarna. I l'Encarna era la que feia l'última, agafava tot això i com a poeta ella anava triant, anava fent la tria, anava dient, i també va arribar i al final se va ja amarar tant d'aquesta qüestió que em feia propostes. I saps, intuïtivament, ella arriba sense saber quatre coses, saps, encara, però és poeta, tenia molta intuïció poètica, i deia, vols dir que en català això no hi hauria alguna cosa? I jo tornava a repassar el poema i a vegades deia, sí, encara va bé aquesta paraula, treu aquesta... I vam treballar amb molta harmonia, va ser un intercanvi molt... Bueno, sempre tenim molt carinyo aquest llibre de les poetes andalusines perquè va ser un treball molt plaent. S'ha fet a partir de textos editats, les nostres fonts van ser textos editats de manuscrits de diferents històries i antologies de la literatura àrab i andalusina, especialment andalusina.